Soc la Valentina Morales i vinc de l'Institut La Mar de la Frau i us volia recomanar un llibre que a mi em va agradar molt, que es diu Tornaran a buscar-me. I els autors són en Josan Atero i en Usel Lau. El Josan Atero va néixer a Barcelona el 1970 i el 1999 va publicar la seva primera novel·la, El pájaro bajo la lengua. En Usel Lau va néixer a Barcelona el 1976 i el 2013 va guanyar el Premi Primavera gràcies a la seva novel·la El año que me enamoré de todas. Aquest llibre tracta sobre l'amistat i el treball en equip. I és un noi que es diu Greco, que és un noi problemàtic, i llavors el porten a una acadèmia que té fama d'arreglar els joves problemàtics. I allà coneix a una noia que es diu Iris i junts van descobrint coses estranyes que passen a l'Acadèmia Fènix. Com per exemple que un dia desapareixen alumnes i tornen molt canviats. Aquest llibre em va agradar molt perquè és de misteri i és ràpid i fàcil de llegir, ja que et deixa en suspens i t'intriga saber què passarà. Llavors, el recomano perquè compleix els requisits que té aquest llibre, que és de misteri. I em va agradar molt per això, perquè sóc una noia que és molt intrigada i molt curiosa i li agrada conèixer coses. Llavors, si ets com jo, que li agrada tot això, et recomano aquest llibre perquè és molt xulo, en sèrio.